Gairebé dos anys després de l'esclat de la pandèmia de Covid-19, el tanatori de Ripoll recorda els reptes que els ha suposat aquesta situació. La primera indicació que van haver de complir va ser la de dividir els treballadors en dos grups que intercalessin torns laborals per tal d'evitar un contagi general. Uns estaven una setmana a casa i llavors els altres treballaven tota la setmana seguida i la setmana següent ho feien al revés. Els que havien estat a casa treballaven i els altres estaven a casa. De totes maneres, els responsables del centre ripollès expliquen que no va ser durant la primera onada de la pandèmia quan van percebre l'impacte més gran del virus. La primera onada aquí al Ripollès no va ser molt, molt forta. Quasi bé et diria que ha sigut més forta la quarta i la sisena onada que no la primera, però que, bueno, que sí que, clar, ens vam haver d'adequar a moltes coses, anar tots ben preparats perquè ens havíem de protegir tant nosaltres com, clar, nosaltres també tenim famílies. La situació d'incertesa i de falta de materials es va allargar ben bé fins al mes d'octubre de 2020 amb les complicacions afegides dels protocols que es van establir pels procediments de vetlla. L'obligació de mantenir el fèretre tancat va ser el més difícil d'explicar a les famílies. En els moments aquests tan difícils que quan ens enfrontem cada dia, fer-li una reflexió a la família de que potser no es poden acomiadar del difunt és el més difícil. Nosaltres estem a la primera línia i tens que tindre molta psicologia a l'hora d'explicar-li que els serveis han canviat, que vivim una situació excepcional, en un moment molt difícil. Els treballadors funeraris han notat un descens de la demanda des de l'administració de la vacuna anticovid, però sí que encara perceben els repunts de contagis que es registren.